Us imagineu poder menjar i beure aliments i begudes que ja no existeixen, que eren del passat, que vas al supermercat o a les botigues més especialitzades i ja no hi són? Doncs quedeu-vos a l'Espurna d'avui, perquè descobrireu com i quan podeu fer-ho. I tot plegat ho farem en un lloc únic del Bages. Ho farem a Torre Lluvià. Joan Soler, enòleg, president durant 8 anys de l'ADO Pla de Bages i assessor del projecte agroalimentari d'Urpina de la Fundació Ampans. Bon dia, què tal, com estàs? Hola, què tal? Ens pots explicar, per començar, on som i per què té rellevància aquest indret? Mira, doncs estem en un projecte molt maco. Això és la Torre Lluvià, que va ser propietat i és propietat de l'Ajuntament de Manresa i d'alguna manera la Denominació d'Origen ens van convidar que aquí passessin coses. I vam estar un temps mirant a veure què hi podia passar fins que vam trobar una cosa com bastant inevitable. La comarca del Bages és la comarca que més vinya ha tingut en el passat, és a dir, ha estat la comarca de més vinya que mai ha tingut Catalunya, amb 27.200 hectàrees de vinya l'any 1892, que va ser l'any que va entrar a la filoxera. Això no només ens dona un patrimoni bestial amb pedra seca, amb tines, amb margeres, amb barraques de vinya que encara podem trobar quan anem a buscar bolets, sinó que també dona un patrimoni bestial en quant a varietats. En quant a varietats que avui en dia, amb la descripció de la globalització i el rebot evident cap a la identitat que això provoca, doncs té tot el sentit de no deixar perdre. De no deixar perdre perquè si alguna d'aquestes varietats suposa una oportunitat perquè algú en el futur en aquesta terra pugui viure de plantar vinya, doncs evidentment tindrem un paisatge més maco, més cuidat, una economia vinculada a la terra i evidentment doncs, contribuirem a la diversitat de sabors i de gustos que justament farà que no tot s'acabi semblant. És a dir, que té tot el sentit que s'estigui fent això. A més, com se fa aquest projecte? Se fa, com ja hem dit, amb l'Ajuntament de Manresa, que cedeix els terrenys, amb el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Pla de Bages, que agrupant tots els cellers amb unanimitat i amb transparència de dades, compartim tot el coneixement i totes les vinificacions que surten d'aquestes 3 hectàrees experimentals i, a més, amb el beneplàcit de l'Incavi i del Departament d'Agricultura, més la Fundació Ampans, que davant de tot això és qui diu, val, doncs jo costejo econòmicament perquè tot això sigui possible, perquè al final hi ha algú que ho ha de pagar. Per tant, agraïment etern a la Fundació Ampans, que en aquest episodi de l'ADO Pla de Bages ha contribuït al rescat, a la recuperació, a l'estudi i, per què no, a la contribució de que d'alguna d'elles formi part del futur dels vins de la nostra zona. Per tant, una mica la idea és, del projecte, tornar una mica als orígens del Bages, previ a la filoxera, de que torni a ser un mar de vinyes, no?, aquesta terra. Sí, o almenys donar l'oportunitat perquè n'hi segueixin havent i en la mesura que la gent pugui tirar endavant, doncs donar aquestes oportunitats. Nosaltres no cal que ens inventem res, com ha hagut de fer Nova Zelanda, Austràlia, Xile, Argentina, Califòrnia. Nosaltres ho tenim. És a dir, només hem de buscar en el nostre passat per inspirar el nostre futur. I en aquestes varietats que tenim aquí recuperant, creiem que hi ha una bona font d'inspiració. Just ara ho deies, la teva especialitat, o una de les teves especialitats, és recuperar varietats de vi que amb el temps s'han anat perdent. Com ens hem d'imaginar alguns d'aquestes varietats, per la gent que no les hem provades mai? Hem d'entendre que hi ha moltes varietats que hem decidit que no val la pena de recuperar, perquè abans era molt tradicional i molta cultura de que de molt vi es destil·lava per fer-ne alcohol, per fer-ne esprit, l'esprit de vi. I llavors, doncs, aquí tenim bàsicament les sorpreses que hem trobat moltes varietats blanques, que això quan ho vam començar a estudiar encara el blanc era més marginal, i últimament el blanc va creixent més en demanda. La gent va buscant vins una mica més frescos, una mica més lleugers. Doncs aquí tenim el Muscat d'Istanbul, tenim la Pansa, tenim la Pansera, tenim Malvasies, tenim molts tipus, tenim el vinyater, tenim molts tipus de varietats, doncs que la majoria són blanques i en tenim 2 de negres, el Negrelló, que també és típica d'aquí, i el Cap Pelat. Però en tot cas sí que tots els vins que estem recuperant aquí en aquest territori són monovarietals, és a dir, d'una sola varietat, no? Sí. Per què aquesta decisió? D'entrada el que estem recuperant són varietats i llavors a mida que el Consell Regulador vagi entrant, a mida que cregui oportú, potser no totes, però alguna d'aquestes varietats, ja serà cada celler l'interpretació que en faci. Potser serà un celler que en decidirà que això li va molt bé per reforçar una mica la força del picapoll, o trobarà que pel macabeu li acaba d'omplir aquesta dolçor del macabeu, i llavors això ja serà una decisió que cada celler haurà de prendre què en fa. Però de moment l'estudi és monovarietal perquè es tracta de varietat per varietat
aprendre com funciona la vinya, com produeix, quins resultats agronòmics ens dona, en vinifiquem cada any uns 200 litres al celler, que ho compartim amb la resta de viticultors i de cellers de la comarca, i així, monovarietals, com veiem d'un en un, com els hi podem donar entrada. I això no treu que més enllà doncs, algú decideixi posar-ho en un cupatge. Però això ja serà més endavant. Encara no estem en aquest punt del procés. Ara estem fent, com molt bé deies, monovarietals. Estem fent l'estudi varietat per varietat i intentant de tornar-nos a conèixer. No? Segurament hi ha algunes persones de les que ens estan escoltant o veient que pensen ostres, jo vull provar aquests vins recuperats. Entenc que als supermercats encara no els podem comprar. No, perquè hi ha moltes d'aquestes varietats que no tindrien ni el dret de ser etiquetades com aquesta varietat, perquè aquí entrem a la dimensió administrativa de tot això. Moltes d'aquestes varietats recuperades no estan en la llista de varietats comercials que el Ministeri d'Agricultura té a Madrid. Per tant, hem de fer tot un periple. La realitat, abans de ser acceptada, té tot un procés... Va a un altre ritme, això. Va a un altre ritme, absolutament. Però de mentres hi ha una bona notícia, que és que qui vulgui tastar aquestes varietats, la Fundació Empans ofereix tastos guiats d'aquestes varietats. És a dir, que si us acosteu pel Garden d'Empans, que tots sabeu on sou allò passat Pineda, entre Pineda i Santpedor, i demaneu informació de com entrar en contacte amb aquestes varietats, segur que trobeu un bon camí per fer-ho. Per tant, els podem acabar tastant d'una manera o altra, però també qui ens brinda una oportunitat per provar aquestes varietats de vi que estem comentant és el Festival Espurners Barroques, que cada diumenge, després del seu concert de matí i migdia, doncs podem provar una d'aquestes varietats de vi que ara ens estaves explicant. Si et sembla, podem repassar dia per dia i tu em dius quin vi podem provar i què té d'especial o de característic. Si et sembla, arrenquem el diumenge 11 de maig a Matamargó. Quin vi tindrem allà? El Moscatell del Fàbrega tindrem allà. I què té d'especial? El Moscatell del Fàbrega, com el propi nom indica, que si pares atenció, a part de tenir aquell aroma de rosa, de meló madur, que tenen els moscatells, que tenen aquella sensació de menjar raïm com cap altra varietat et dona, a més, aquest moscatell del Fàbrica, o el moscat d'Istanbul, que creiem que es diu d'Istanbul malgrat ser autòcton, perquè allò que es veu exòtic, abans en dèiem, per exemple, el blat de moro, o les figues de moro. Abans allò que sonava exòtic era un valor posar-hi com si vingués de lluny, no? Carai, això és exòtic, no? Però realment és un creuament del moscatell de tota la vida d'aquí, amb Eva, que és una varietat antiga de la península Ibèrica. Vull dir que el nom li van buscar per la idiosincràsia cultural del moment, que van anar buscant un nom exòtic per posar-li. Però també se'n diu Moscatell del Fàbrega, perquè dintre d'aquestes notes de moscatell podem trobar unes notes d'algú, per entendre'ns, algú podria pensar com si fos un pesto. Doncs l'alfàbrega dona aquestes notes una mica més especiades, com un puntet de clau, i és l'única varietat clarament aromàtica que hem recuperat de les autòctones aquí en aquest territori. Vull dir, un vi que segur que no deixarà indiferent i un dels candidats clars en el futur entrar a ple dret a la denominació d'origen. Carai, ganes de provar-lo. Va, seguim el següent cap de setmana, el diumenge 18 de maig a Correà. Allà què ens oferireu? Allà oferirem la pansa. La pansa és una de les varietats que podríem dir més d'elegància. És una varietat que la gent que l'estigueu provant a Correà o que el provareu a Correà veureu que és un vi lleuger, suau, com deien abans, de trago llarg. És un vi que els avis l'hagueren posat al porró, per exemple, perquè és un vi de fer... Que va entrant bé. De fer trago, de poc grau, són vins que es queden cap als 11 graus, no pugen cap als 12, 13 graus. I es queda molt lleuger, molt refrescant, i com és que es queda amb aquest poc grau i tanta lleugeresa? Normalment la veritat està a la vinya. Si anem a buscar la vinya de la pansa abans de collir, veurem que fa raïms grossos i una bona quantitat. Saltem, diumenge 25 de maig, a Cervera. Allà què toca? A Cervera allà ja podeu amarrar els matxos. Ep! Potser provareu la varietat blanca més estructurada que hem trobat i una de les candidates també a entrar, que ens està agradant cada cop més, que és la malvasia roja. Abans de que el Ministeri a Madrid ens acceptés la varietat, van dir que a ells allà no els hi quedava roja, que aquesta malvasia era blanca, que l'havien de dir malvasia blanca, i nosaltres no queda una malvasia roja. Realment és una varietat de raïm que la pell trenca com cap a un gris o una varietat que a vegades se'n diuen varietats fumades o grises, més que una roja, no?
però vam lluitar molt, que se'n deia roja, que volíem que aparegués roja en el nom, i van arribar a la solució que ens van dir, vale, com a molt n'hi podem dir malvasia, blanca, roja. I llavors és una raresa administrativa que vam acceptar ja gairebé a nivell d'humor, i com a destinació final, que sempre és l'acceptació de qualsevol procés en què et baralles amb l'administració. No? I llavors amb la malvasia roja, o blanca roja, com haurà de sortir etiquetada a les ampolles si mai entra a la denominació d'origen, doncs trobarem un vi ple, amb volum, que podríem dir gras, cremós, mantegós, amb pes. Trobarem un vi dens. Va, passem al juny, quart cap de setmana del festival, diumenge 1 de juny a Valldeperes, allà hi ha un vi que és excepcional. Sí, perquè és l'únic vi que està fet amb dues varietats, i això té un sentit molt clar, que és perquè d'una d'elles, que és la pansera, encara n'hi ha tan poquet, vam anar tan a poc a recuperar, que encara n'hi ha tan poc que no té sentit de vinificar-lo sol, perquè quan intentes fer molt poca quantitat de vi, se t'oxida més, se't pot fer malbé molt més ràpid. I llavors ens ho vam barrejar amb una part de pansa. És a dir, que hi ha una barreja, una mescla, un copatge de pansa i pansera, que sembla que estiguis declinant el llatí, no? Pansa i pansera, no? Doncs com que de la pansa ja n'hem parlat, que és aquest vi més suau, més fi, de trago llarg, més elegant. La pansera és una varietat que vindria a ser, pels aficionats al vi, es podria semblar més un xarel·lo, un vi de mitja estructura, un vi blanc de mitja estructura, un vi blanc que m'agrada molt, que amb el temps agafa com unes notes de querosè, com poden fer alguns Rieslings a la zona d'Alemanya, com ens pot fer la garnatxa blanca a la zona de la Terra Alta, i llavors veureu com aquesta mica de pansera realment estructura aquesta pansa que en un primer moment l'hem trobat més lleugera, més aèria. I ja ho rematem, el darrer cap de setmana del festival, el diumenge 8 de juny a Coaner. A Coaner acabarem amb una malvasia. Malvasies n'hi ha moltes en el món, perquè és un nom que s'havia fet servir per moltes varietats diferents, des de les Canàries fins a la Rioja, que també tenen la seva malvasia riojana, que és el sobirat parent del Penedès, o la malvasia aromàtica de Sitges. Doncs aquí tenim, a part de la malvasia roja o blanca roja, com ens fan dir, també tenim la malvasia segarresa o malvasia manresana, que és una malvasia que hem trobat varietats molt semblants en el nord d'Itàlia, que es fa servir per fer escumosos, perquè és una varietat molt recta, molt estirada, molt neta, que manté un grau baix quan madura, i és una varietat una altra vegada, com la pansa. Estem parlant d'una varietat de trago llarg, ja anirà bé perquè ja començarà a ser època de calor, per tant ja serà moment i dia de fer un trago llarg i, si un cas, de tornar a omplir la copa també. Ara ja hem repassat les 5 varietats de vins que la gent pot provar, deuen tenir la boca feta aigua, que vinguin si volen degustar-ho, ja saben a quin concert han de comprar entrades. Perquè, a més, vosaltres us ocupareu de la part auditiva. I llavors això sí que és una sinfonia, llavors, no? És l'experiència total. Tot i que, hem dit que no es poden comprar aquests vins, sí que n'hi ha un que es podrà comprar, si no vaig errat, que és el Gebrada, oi? Sí, el Gebrada és una ampolla que ja fa la Fundació Empans d'unes vinyes que hi ha aquí al darrere, que són de Macabeu i Picapoll, i que ja comercialitza de fa temps. És un vi blanc com ens agrada a nosaltres, i com dèiem abans, cada cop hi ha més gent que ve del negre i que de tant en tant vol un blanc. Però, clar, no vol un blanc qualsevol, no vol un blanc, com dèiem abans, no vol una malvasia manresana o no vol una pansa. Qui ve del negre i aquell dia vol reposar una mica vol un blanc, però vol un blanc més malvasia roja, vol un blanc més pansera, vol un blanc més estructura. Més cos. I llavors què fem en aquesta Gebrada, que és aquest Macabeu i Picapoll? Doncs el criem una mica amb bota de fusta. La bota de fusta no li busquem l'aroma, però sí que busquem que el contacte amb la fusta estructuri aquest vi. A qui li agraden els vins blancs també trobarà la fruita, la frescor d'un vi blanc, però sí que el Gebrada l'hem volgut estructurar una mica més, li hem volgut donar mitja volta més en el camí cap a les sensacions, cap a la riquesa. Joan, i ja per acabar, més enllà d'Espurnes Barroques, no podem desaprofitar tenir aquí el que ha estat president durant 8 anys de la denominació d'origen Pla de Bages per demanar-te un parell de preguntes d'aquest àmbit. La primera és, en quin moment es troba la denominació d'origen? La segona seria,
Per què si estic al supermercat m'aconsellaries comprar un vi d'Eople de Bages i no un altre? És a dir, què tenen d'especial, d'únic, per què valen la pena especialment i quin futur els hi espera? La DO Pla de Bages realment està agafant identitat, perquè tots els cellers que conformem la DO sempre hem anat junts i sempre hem sumat, no hi ha hagut mai ningú que hagi restat, per tant anem junts i això el que et permet és de poder fer servir totes les energies per tirar endavant i no per arreglar coses que no s'han fet bé. No? Per tant, estem en un moment en què cada cop se'ns valora més, se'ns coneix més, per tant estem en un moment en què comercialment i a nivell de mercat estem cada cop més valorats i per altra banda tenim una dificultat que és l'agricultura. L'agricultura amb les anyades que ens estan venint últimament, que quan no ens ve una gelada tardana ens ve la secada, que quan no aquest clima ens està posant les coses més difícils a nivell de que el que costa cuidar l'hectàrea un any sigui pagat pels quilos de raïm que en surten, perquè això són faves comptades i són números molt fàcils d'entendre i aquesta dificultat fa que la pagesia no acabi d'apostar doncs, per la viticultura perquè hi ha una inversió molt alta i hi ha una incertesa almenys a mig termini. I doncs els cellers van creixent, bàsicament la major part de vinya que hi ha a la comarca està en mans dels propis cellers, que fan un esforç doncs, per anar creixent. Aquest món el fem més pel què comprem i per on ho comprem que no pas per qui votem. Si de cop i volta passem a comprar les coses que fa la gent, que treballa com volem, i donant valor al canal de comercialització que dona valor al nostre territori, acabarem canviant el món d'aquesta manera. Per tant, si el que volem és tenir un paisatge cuidat, si el que volem és que mantenir aquesta diversitat de sabors, si el que volem és que quan passi alguna cosa a nivell mundial poder ser mínimament autosuficients en una comarca, això no és algo que ho regalen ni és algo molt difícil. És algo que depèn d'aquest consum conscient, d'aquest votar cada dia amb què compres i on ho compres. Perquè al final, si comprem producte agrícola del voltant de casa nostra, el primer que passarà és que tindrem el paisatge cuidat i el paisatge cuidat és un signe inequívoc de benestar i de ben viure en un territori. Continuem a les vinyes de recuperació de varietats de vi de Torrelluvià per conèixer les persones que s'arremanguen per treballar les parres i tirar endavant aquest projecte. Ells són la gent d'Empans, una fundació del Bages d'inclusió laboral i social de persones amb diversitat intel·lectual. Parlem amb la Laura Estrada, que ens explica el valor que té per ells formar part del projecte. Una porta a una persona que està fent una tasca a l'exterior, porta una seguretat totalment, a més, és una teràpia també, en el sentit, la natura és teràpia per tothom, la natura necessitem i estar bé amb un mateix, que vull dir, estic fent una cosa que em sento bé i que la persona que he fet, o que he collit, o que he fet, que sàpiga que ho ha fet una persona amb diversitat. Vull dir... Clar, potser també per la persona amb diversitat, potser també és demostrar-se a un mateix, però també als altres que ets capaç, vàlid, no? Som vàlids, que la gent que som capaços de fer del tot. I aquestes persones amb diversitat tenen una capacitat que les altres persones no la tenen, que vull dir, quan treballen. Vull dir, no hi volen aprendre i vull dir, uns aniran més ràpid i els altres aniran lents, però tots van a la una, tots tenim una dificultat a la vida, vull dir que això és veritat, que vull dir, i a més fer aquests tipus de treballs a l'exterior, a la vinya, en qual cosa, ajuda molt. Marxen molt satisfets. Tu veure'ls ja a la cara els hi canvia totalment, els hi canvia el rostre totalment. Vull dir, estar aquí a l'aire lliure amb altra gent i ser un més, no? Com els demés, això és gratificant per ell i per la societat, que no podem posar aquests estigmes. En el cas d'aquest projecte, on som ara,
En tot el procés de la creació de la vinya fins que s'aconsegueix el vi, les persones d'en Pans, quina tasca hi fan? Com ens els hem d'imaginar col·laborant i participant aquí? El dia que ens ho van dir, vam assistir aquí, a fer la plantació, i ens anaven indicant on anaven plantades. Per tant, van plantar els ceps? Correcte, els ceps, amb les indicacions, i després, més endavant, ja veníem també a esgrillolar, a treure els grillols dels ceps i al setembre emparrar una mica i després venim a fer la collita de la verema. Segurament hi ha gent que pels seus estigmes els sorprendrà saber que podem veure un vi en el qual hi han treballat persones amb diversitat. Què els respondries tu a aquesta gent? Que tots som iguals, tothom podem fer el mateix. Hi ha gent que els hi costarà més i altres que no. I a més, fer una cosa que ha fet una persona amb una diversitat, saps que aquell raïm l'ha collit aquesta persona, ho hem de mirar amb uns altres ulls, no mirar amb uns ulls, no tan mercantilista, no? Correcte, D'aconseguir-ho tot ràpid i ja... correcte, totalment, tots som diversos, és que és una diversitat, igual que la vinya, tot és divers, hi ha una diversitat diferents, no? Que estem recuperant i tots anem a la una. I també alhora la presència d'en Pans en aquest projecte dona un valor afegit al vi que qualsevol altra o la majoria de produccions d'altres cellers no tenen, no? De dir, aquest vi l'estàs bevent amb uns valors al darrere. Amb uns valors que tenen i, a més, collits i, d'altra banda, l'art de viure, que és també d'en Pans, fan les etiquetes de vi. I ja per acabar, Laura, aquest any el Festival Espurnes Barroques ens parla de joies. Cada concert és una joia i cada episodi dels que fem és la joia d'alguna cosa en particular. Creus que el fet que existeixi en Pans per donar inserció social i laboral a les persones amb diversitat és una joia per la societat? La joia en Pans, fa molts anys, anys i anys i anys, que ho portaven les famílies i ha anat creixent de mica en mica, i la joia és la gent de darrere que cada any ho ha anat tirant endavant, perquè era molt poca gent i, clar, amb un mar de gent de diversitat, la joia és la gent de darrere qui ho ha patentat, això d'en Pans, per aquesta gent amb diversitat. Sense aquestes persones de darrere, què faríem de la gent amb aquesta diversitat que necessita unes llars, necessita que estiguin per ells, necessiten també treballar en el món laboral, necessiten molta gent. I la gent amb diversitat és una joia total que tenim. Canviem de comarca i saltem al Solsonès, al cor del territori barroc, al Santuari del Miracle. També envoltat de vinyes ens espera el director del Festival Espurnes Barroques, el Josep Barcons. No hi ha cap dubte, sentint a parlar el Joan Soler, que recuperar aquestes varietats tradicionals de vinya és recuperar patrimoni. Recuperació patrimonial en majúscules. Aquesta recuperació patrimonial la podreu degustar cada diumenge al matí en els concerts del Festival d'enguany. Sempre acompanyada per algun cràquer o una focaccia o uns palets elaborats pel col·lectiu de Xarculant que contindran o llavors o trossos de fulla d'aquestes plantes que trobem a les vinyes al costat dels ceps. Deia que això és recuperació patrimonial, sens dubte. Deia cada diumenge al matí la trobareu i l'últim diumenge que la podreu gaudir és en el concert que farà el grup Barcelona al voltant de cantates que va escriure l'any 1725. Això ho escoltarem a Coaner, que just enguany estan els actes de celebració del mil·lenari. Per tant, cantates escrites fa 300 anys en un lloc que té l'acte de consagració fa 1000 anys, el dia 8 de juny al matí. Us deia que la vinya és recuperació patrimonial, deia que no hi ha cap dubte que és així sentint parlar el Joan Soler. Doncs el dia abans d'aquest concert de Barcelona, al Museu del Barroc de Manresa,
que és l'encarregat de preservar un munt de patrimoni barroc, doncs tindrem una obra de recuperació patrimonial, en aquest cas no de vinya, sinó musical. És l'obra de Carles Baguer, El regreso del hijo pródigo, que podreu escoltar amb més de 40 intèrprets a sobre l'escenari al claustre del Museu del Barroc el dissabte 7 de juny a la tarda. Allà no hi tindrem vi, hi tindrem una altra elaboració, que és un arnadí, per fer honor al grup que encapçala aquesta producció, que és Vespres d'Arnadí, acompanyat del cor de cambra Francesc Valls i d'un elenc de solistes extraordinari.